Dit això, volem fer quatre preguntes relacionades amb Port Jale. La primera seria, si sap que hi ha empresaris i treballadors del municipi que es consideren estafats per l'empresa Port Jale. La segona seria, si s'ha preocupat alguna vegada per conèixer l'estat actual dels extreballadors d'aquesta empresa i dels empresaris arruïnats del centre comercial. Si coneix l'existència de la plataforma Afectats BB Serveis en defensa de les persones estafades per l'empresa Port Jale, o que es consideren estafades. I la darrera, i considero la més important, és si estaria disposat a mantenir una reunió amb la plataforma, aquesta plataforma que he esmentat, que en principi defensa les persones estafades per Port Jale. En relació a tots els temes que em diu d'Olzina Center, que no Port Jale, Port Jale és la mercantil, Olzina Center és el centre municipal, com es diu, i que conté un munt de recursos que funcionen i uns altres que no han funcionat. Miri, jo respecte a les empreses de serveis subcontractades per qui té la propietat i la responsabilitat d'allò, no en sóc responsable, ja ho sap. Que vostè pugui fer actes, diguem, posant el dit a la nafra de l'Ajuntament, ja ho entenc, és feina de l'oposició, un pot ser més ajustat a la realitat o pot ser menys, però doncs, bé, no li puc criticar, és a dir, deixo constància de que vostè aquesta pràctica la fa bastant habitualment, no amb un intent d'implicar-nos, sinó amb un intent de desviar culpes cap on no hi són, a Olzina Center, que hagin patit circumstàncies adverses, persones que hi treballaven o que hi treballen, no m'ha preocupat com a alcalde, com a ciutadà i com a tots vostès. Per tant, no n'estic evidentment content. I no estic content que aquesta empresa hagi fet molt malament les coses, aquesta empresa de serveis, que no és Port Jale ni és Olzina Center, és una empresa de serveis, de vigilància i de neteja, respectable. Però aquesta empresa no ha tractat bé els seus treballadors, no trobarà la meva paraula probatòria. Aquesta empresa ha comportat disgustos a moltes persones perquè no ha fet una bona gestió. Aquesta empresa tampoc l'ha fet en residències, que vostè no ho ha dit, però ja li dic jo, que no són a Vilaseca, que són en altres llocs. No ha tingut un comportament que puguem considerar edificant. I això ho lamento profundament. I com m'havien preguntat en altres ocasions, en algun mitjà de comunicació, deia, si en algun moment alguna d'aquestes persones se n'hi deriven circumstàncies personals, delicades, greus, familiars, i és del municipi de Vilaseca, l'atendrem a través dels serveis corresponents fins on calgui. I em consta, perquè el senyor Toquero i la senyora Teruel, en el cas que tinc ara el pensament, és el senyor Toquero, com ho he dit, perquè se n'ha ocupat ell per indicació meva i perquè és una part de la seva responsabilitat, doncs hem fet bé això, de donar suport a aquella persona que, afectada d'aquesta situació, és del municipi i ens hem abocat a ajudar-la. Lamentablement, si són de fora del municipi, no ho puc fer, perquè no està al meu abast de poder-ho fer. Però si vostè coneix alguna situació que se'ns escapa, naturalment també ho farem. I no només ens hi reunirem, sinó que ens hi reunirem i els hi solucionem el problema, amb la rapidesa que siguem capaços. Per tant, diguem, en aquest Ajuntament no hi és la responsabilitat del que ha fet BBS. Ja ho sap vostè que no hi és. I si em demana l'opinió en relació als fets, doncs hi dic que no m'agraden, que no són edificants, que no són un bon exemple. Però més enllà d'això no puc demanar responsabilitats a ningú, perquè ni els he contractat, ni formen part de cap expedient municipal, ni tenen cap relació contractual amb l'Ajuntament, res, de res, de res. Per tant, és una opinió que li dona l'alcalde des de la sala de plens, però que li podria donar baix al carrer a la porta de l'Ajuntament. La mateixa, és la mateixa que deuen compartir tota la gent que tenen aquesta coneixença. Però no desviï el tret cap a l'Ajuntament, ni d'una manera dissimulada, ni directa, ni subtil, ni indirecta, ni de com vulgui. No tenim cap responsabilitat en aquest tema, el tenim en un concurs que vam fer el seu dia, vam adjudicar una concessió i allà està, que a més està en concurs, i quan es resolgui aquest concurs tenim el millor dels propòsits de que una nova empresa s'ho quedi. S'ha debatut aquí en el plenari inclús introduir modificacions en el plec de condicions, me sembla que vostès van ser els proponents, perquè podem posar clàusules de major flexibilitat perquè allò pugui anar bé i que porti la millor de les direccions com les altres empreses que funcionen i que són allà dintre. Per tant, estem aquí i no hem de tenir cap més, diguem, cabòria que allò acabi bé i naturalment resoldre els problemes que puguin tenir persones que puntualment s'hagin vist afectades, que ja ho estem fent, i ho estem fent bé.